S'acostaven les 2 de la vesprada i la plaça del Regne d'Alzira s'omplia de milers de visitants per a gaudir la tercera mascleta de la capital de la Ribera Alta. Avui les falleres majors d'Alzira, Andrea Palau i Esther Casterà, han estat acompanyades per la presidenta de la Mancomunitat de la Ribera Alta, Rosa Sebastià, l'alcaldessa de Carlet, María Ángeles Crespo, el senador del Partit Popular en València, José María Chiquillo, l'alcalde de l'Alcúdia, Robert Martínez, del diputat del PSPB-PSOE, Francesc Signes, l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, la corporació municipal, la comissió de la festa de la vendímia de Requena, entre altres, que han aplaudit la espectacular mascletà de la pirotècnia Crespo que no ha defraudat als assistents utilitzant fums de colors i el tradicional bombardeig final. Ha sigut una mascletà bona, ja que feia mal temps així en el poble i tot eren problemes, dic, avui que toca bon dia i disparem en el terreno, a fer una bona mascletà pels alzirenys. Sí, al principi era molt de color, després fum de color, seqüències també de xiulits i roncadores, i després un bon final. Content, perquè la gent està contenta i m'ha donat enhorabona i això és bonico. Un bon balanç és el que fa l'alcaldessa Elena Bastidas d'esta mascletà. Bueno, jo crec que ha sigut una mascletà magnífica, a més en un pirotècnic de la ciutat molt conegut i reconegut com és la pirotècnia Crespo. A més ens ha acompanyat la climatologia, la temperatura, la gent en ganes de festa, en passar-ho bé, i jo crec que han disfrutat d'una magnífica mascletà molt original en aquesta combinació de llum, de colors, de ruïdo. Crec que hem disfrutat perquè per damunt de tot volem passar-ho bé. I és que amb gana i alegria s'estan agafant els últims dies de falles, ja que l'oratge ens ha donat tregua. Ens donaran tregua, això sí, hasta el diumenge. Estava en el guió, estava tot escrit, que ens donien que donar la tregua per disfrutar i de la manera més intensa possible en aquestes festes falleres. La gent tenim moltes ganes de passar-ho bé, no n'hi ha més que veure al nostre voltant, totes les comissions, totes les falles, com respon a tots i cada un dels actes, i això és el que jo demano, no? Màxima participació, passar-ho bé i sobretot que no n'hi hagi ninguna incidència, això és el més important. Els convidats d'avui expressaven la seva satisfacció després de gaudir d'una mascletà plena de color. La veritat és que la mascletà ha sigut esplèndida, d'una gran pirotècnica valenciana, que a més és d'Alzira, ha sigut profeta en la seva terra, ha sigut espectacular, molt ben acompanyat, molt ruïdosa i crec que en un principi i un final espectacular. Pues la veritat és que la mascletà ha sigut magnífica, el dia és estupendo i la veritat que estic encantada i agraïda a l'alcaldessa i a la Junta local per haver-me convidat avui a compartir un dia tan gran com este per Alzira en tots ells. El comitè de festes de la vendímia de Requena són els que han quedat més encantats. Pues muy bien, muy bonito y sois unos grandes anfitriones, muy bien. Sí, Alzira lo conocemos ya por motivos familiares, es una ciudad que conocíamos. El honor es nuestro para que nos hayáis invitado a vuestra fiesta porque de verdad son bellísimas, preciosas y nos estáis tratando muy bien, muy bien. Muy bien, la verdad es que se lo estábamos comentando a Andrea hace un ratito, que nos están acogiendo muy bien, como si estuviéramos en casa, lo estamos pasando genial, la mascletà genial y que siga la tarde y nada, muy bien. Quasi 50 quilos de pólvora han atronat durant 4 minuts els oïts dels assistents a esta tercera mascletà d'Alzira.